Benvolguts amants dels llibres, de l'art, de la poesia, de les coses ben fetes, us presentem aquest llibre. És una passada. On has deixat la falç? El segon poemari d'un dels poetes més potents, més extraordinaris, més expansius de la poètica catalana actual, Amat Baró. Soc l'Amat Baró, poeta de Ponent, i tot just acabo d'enllestir el meu segon llibre de poemes, On has deixat la falç. L'hem publicat amb Bookland, que és una editorial formada per un conjunt d'artistes, escriptors i gent dedicada al món del llibre, però dedicada a partir d'aquella arrel que va inspirar aquelles editorials dels anys 60 i els anys 70, d'esperit romàntic que apostaven pel llibre com que aposta per un petit tresor sagrat. Obriu-lo, oloreu-lo, toqueu-lo, el tacte de les pàgines, la gràfica a tot color de l'interior, les il·lustracions. Així doncs, el llibre que us trobareu és un llibre ja com a objecte bonic, poètic, partint de la base que està il·lustrat per l'artista ebrenc Álvar Bonet. El poemari de l'Amat m'ha paregut molt interessant d'il·lustrar. No ens coneixem personalment molt directament, però hem connectat i això és important per la confiança que pugui haver i la interrelació entre ell, l'obra meua i la d'ell. Però és una obra que té pes i està molt bé. Les il·lustracions de l'Álvar Bonet són collonudes. Ell és un artista amb una creativitat innata i ràpidament vam congeniar, el llibre li va agradar molt, jo no li vaig donar cap pauta ni li vaig donar cap idea que tenia, ell em va dir deixa'm el llibre, que jo me'l llegeixo i a partir d'aquí creo. I el que ha fet ho trobo excel·lent, vaja, em trenca el barret. Vam utilitzar un quadres de les obres que havia estat fent i d'esta manera compaginar els enquadres en la poesia de l'Amat i al final ha quedat un treball bastant redó, bastant interessant. T'oferim en aquest petit objecte moltes coses i sobretot molt d'art. Hem parit un llibre que és una joia, és un objecte preciós i sobretot una caixa de sorpreses. I tens el disseny increïble del nostre dissenyador Albert Arc, que és un projecte gràfic acollonant, amb molta presència del color, tant a la tripa com a la coberta. I també té una sèrie d'enllaços a partir de codis QR on veureu els poemes interpretats per mi mateix. Teniu 6 videoclips produïts per la productora Sent Van de l'Olla i dirigits per Josep Maria Gòdia i Jordi Montero, que podeu veure amb el vostre mòbil escanejant els codis QR. Quan jo n'era petitet, festejava i presumia, i en recordo un plor de goig quan vagava per la via. Aquest llibre no en tindreu prou amb llegir-lo, el voldreu tenir. Fes-lo teu. Ara, no te'n penediràs.